Estem a Porreig, al Berguedà, estem celebrant el 25è Campionat de Catalunya individual i per parelles de darts. La participació està sent molt bona, bon nivell, bona quantitat de jugadors. Per la Federació Catalana de Darts aquest any és molt important. Hem començat a entrar i a pujar bastant tant a nivell nacional com a nivell internacional, i aquest 25 aniversari, el poder celebrar un 25 aniversari amb el Campionat de Catalunya i amb els dos campionats al setembre internacionals de rànquing mundial, ha sigut molt important. Aquest campionat, evidentment, el 25 Campionat de Catalunya, és molt important i, a més, el nivell ens està donant la raó. Un nivell molt bo, jo diria dels 32 jugadors més forts de Catalunya, doncs n'hi ha 24 segur. Els jugadors van evolucionant i gràcies a la lliga que es fa, la Lliga Catalana de Darts, doncs la gent té l'oportunitat de competir cada dissabte. A més es fan uns rànquings i el nivell va pujant. Cada vegada és més, jo diria que és més alt el nivell que hi ha. La veritat és que hem tingut bona participació perquè hem conservat les 8 jugadores de les mateixes que l'any passat. Doncs el nivell del campionat la veritat és que bastant més fort que l'any passat. Hi ha jugadores que cada any van pujant de nivell i això es nota, i sempre és més difícil poder guanyar i passar rondes. La veritat és que en aquest sentit bastant millor. Estic entrenant bastant i preparada per poder anar a jugar a la Wimbledon, llavors en aquest sentit vinc preparada per jugar al Campionat de Catalunya i poder fer un bon paper. Després depèn una miqueta la sort que estigui a les partides i tot, perquè tot influeix, però en el sentit del nivell em veig bastant fort preparada per poder jugar. Hi ha jugadors que sempre han estat allà i el mateix nivell que té la competició en si fa que els altres jugadors pugin de nivell i el campionat cada vegada va més. El nivell de la competició fa pujar el nivell dels jugadors que hi competeixen.